són imatges de l'exposició fotogràfica Passió i risc, els reptes de la muntanya, que acull el CAPIO Hospital General de Catalunya. Les ha cedit la Federació Espanyola d'Esports de Muntanya i Escalada. La condició muntanyosa del nostre territori propicia una gran afició pel muntanyisme en totes les seves vessants, des de l'escalada i l'alpinisme, passant per l'esquí de muntanya o el senderisme. Però la passió pel risc implica també els rescats i els equips mèdics d'emergència. Per això el CAPIO Hospital General ha organitzat una taula rodona per debatre aquesta qüestió. Sí, llevamos mucha gente aquí, o sea, de hecho somos el centro de referencia de la Federación Española de Montaña en temas, en los equipos de élite, los controlamos aquí. Ha estat aquest dijous i hi han participat membres de l'equip espanyol d'esquí i de l'equip femení d'alpinisme, així com representants del Servei de Muntanya de la Guàrdia Civil i de la Divisió de Grups Operatius Especials dels Bombers.